Ara grava, això. Ara grava, ja. No, ara. Bon dia i bona hora des de... No ho sabem. No ho sabem. Bé, sí que ho sabem, però... No, sí que sabem un zoom, però... No portem ni 2 quilòmetres, hem tardat dues hores. Hòstia puta. Cuidat per un pedregal rellisque que fa por, fa por. Però bueno, ja som a dalt. Ja hem d'anar a buscar... Volíem anar a buscar una creu que van tombar fa un any. Algun cabró. I, però no, és molt complicat. Aquí, a veure si ho veiem, aquí. Allí. Aquí, aquí, hi havia la creu del Roc Ponent. La van llançar, jo creiem cap aquí darrere, però... Han pogut pujar per un altre vessant i, hòstia, és molt complicat. No se puede. Volíem anar avui a fer unes crestes de la riba i hem dit no hi anem perquè la pedra està mullada. Anem allà a Castellfollidus que la creu, anem. Collons, si la pedra està allà mullada, aquí està... Perquè ja dic, per fer 2 quilòmetres encara els portem, 2 hores caminant, pues, bueno, clar, és que és un pedregal molt fort, que risc, i bueno, on estem ara, això és pedra tot. És tot pedra. Ara, les vistes, aquí no havíem estat mai, aquí dalt tampoc, eh? Vam pujar una vegada, que també vam vindre a buscar un caminot, i... Però tampoc no vam arribar, perquè vam dir, ah, si rellisquem, no sé què, però avui ens hem arriscat més. Ara és molt xulo, eh? Aquí vaig a una boirada, a la zona de Lleida, Vimbudí... Mira, no es veu Vimbudí, abans es veia Vimbudí. Ja, no es veu, ja. Vimbudí està aquí. Abans es veia, no es veu ja. Hi ha el Castillo. Riudabella. A veure on és, aquí. I aquí vaig ja gent buscant bolets, no trobaran res, però bueno, aquí vaig a 2 o 3 cotxes aparcats. Però bueno, aquí estem. Au, continuem. Saluti. A veure si trobem el camí ara, perquè clar, això està molt brut, eh? I aigua, aigua per parar un tren. Quan sortirem? Good morning. Problema, vinc.